A Juverri s'ha obert un nou escenari després que el Comú de Sant Julià i els veïns hagin acordat tancar els jardins tal com funcionen actualment. L'espai ha viscut una massificació constant els darrers anys arran de la viralització a les xarxes socials, fet que ha generat problemes de mobilitat, aparcaments irregulars, manca de serveis i dificultats per als residents. El cònsol Serni Cairat defensa que els jardins mai van ser pensats per a usos turístics i que l'afluència ha superat qualsevol previsió. Per això aposta per transformar l'espai en una zona pública ordenada i amb nous serveis mentre es desplacen els atractius turístics cap a altres zones, com Coma Vella i la ruta Macarulla. El pla acordat amb els veïns preveu retirar i reubicar les escultures, excepte les que tenen valor artístic, però aquesta decisió ha estat rebutjada per la propietària de la majoria de peces, Nicole Grignon, que afirma no haver estat informada adequadament, no accepta el calendari de retirada i denuncia pressions i interessos externs. Grignon defensa que sempre ha mantingut els jardins amb recursos propis, que volia un espai obert i gratuït i anuncia que buscarà assessorament legal. Paral·lelament, els residents expliquen que la massificació ha afectat la convivència i que la pressió turística ha fet inviable mantenir la situació actual. I tu, creus que el tancament i la reordenació del projecte permetran una solució estable o el desacord amb la propietària obrirà un conflicte llarg que condicioni el futur de Juverri? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.